Milers de persones caminen avui des de 5 punts diferents de Catalunya amb la intenció d'arribar divendres que ve a Barcelona per protestar contra la sentència del procés. A la capital catalana coincidiran amb la vaga general convocada per entitats independentistes i en una d'aquestes anomenades Marxes de la Llibertat, que ha sortit a Girona, s'ha sumat el president de la Generalitat. Quim Torra ha tornat a fer una crida a la participació en les protestes, però no ha fet referència als aldarulls de nit, saldats amb més de 70 ferits i 51 detinguts.